Hola, cibervagants. Nou còmic de l'univers Hellboy. Ara ja directament la gent de Norma ens ha posat el subtítol o el títol a dalt d'Univers Hellboy. Mike Mignola, com sabem, va fer Hellboy i a partir d'aquí ha anat creant tot un món al seu voltant. Aquest món ha portat diferents col·leccions com AIDP o la recent AB Sapien. Ara ens treu un còmic que és Sir Edward Grey, Cazador de Brujas, on ens parla d'un personatge no contemporani a Hellboy, sinó un personatge victorià. Tots aquests Hellboys, tots aquests personatges tenen un caire molt victorià, doncs aquest ja directament està ambientat a l'època victoriana. El còmic funciona molt bé, és un còmic molt entretingut, guionitzat per Mignola i dibuixat per Ben Steinbeck, on aquest ambient victorià fa que tots aquests monstres lovecraftians i totes aquestes aparicions espectrals, aquests monstres primogenis, aquests dimonis, aquests vampirs i esperits funcionen poder fins i tot encara més bé que en el mateix Hellboy. Molt recomanable, el dibuix està força bé, poder no és dels millors dibuixants que ha tingut, però funciona molt bé a l'hora que comença a llegir la història i realment és un bon dibuix a l'hora que hi entres. Com sempre, la gent de Norma, a banda de que ens posen dues històries extres que també estan interessants per completar aquest nou personatge que ja havia sortit en petites pinzellades dins de les altres sèries de Hellboy, també té un apartat d'esborranys i alguna il·lustració inèdita realment interessant i una mica el com es fa aquest còmic. Molt recomanable per tots els fans de Hellboy i també per la gent que li agrada la novel·la gòtica o el terror més clàssic.